L'equip de l'Olot estarà d'estrena aquest cap de setmana. De la partida de diners destinada per l'Ajuntament d'Olot prevista als pressupostos per a la Unió Esportiva per l'adequació de les instal·lacions, una part són per la modernització de l'equip de megafonia de l'estadi municipal que aquest diumenge estrenarà amb el partit davant el Badalona. Aquesta és una de les primeres actuacions prèvies a la remodelació dels nous vestidors. Ja fa alguns dies es va poder veure la nova tribuna de premsa de l'estadi.